Hola, molt bona vesprada. Avui els parlem en el magazín de Telesafor de festa i concretament de la festa de moros i cristians de la localitat de Berreguard. Estan en marxa durant diversos dies, però un dels actes més esperats serà el del pròxim dissabte amb la entrada mora i cristiana. Començarà a les 6 de la vesprada i a partir d'això hora, o al voltant de les 5 i mitja, el podran veure, aquesta entrada mora i cristiana, així, en Telesafor, en directe. Allí estarem compartint aquests moments amb les filaes dels dos bàndols per a viure al detall aquest moment tan emotiu. Serà dissabte, recorden, en directe per Telesafor, però volem començar a conèixer alguns dels protagonistes de la festa. Volem parlar amb el president de l'Associació de Moros i Cristians de Berreguard i també els màxims càrrecs del bàndol cristià i moro. Per primera vegada en la història de les festes de moros i cristians de Berreguard seran 4 les dones que ostenten la capitania i les ambaixadores, també dones, moros i cristians de Berreguard. És el tema d'avui. Ja ho saben, que el pròxim dissabte, dia 29, tenen aquesta cita en la localitat de Berreguard amb nosaltres, amb Telesafor, perquè ahir estarem en directe, més o menys, a partir de les 6 de la vesprada, igual entrem un poquet abans, per allò d'anar obrint boca i conèixer el terreny de la localitat de Berreguard per a disfrutar d'aquesta entrada mora i cristiana, en directe, en Telesafor, el dia pròxim 29 dissabte. Però volem anar coneixent un poc més què ens espera i a part dels protagonistes d'aquest dia. I clar, la festa no seria possible sense un màxim responsable, com dic jo sempre, per a bé i per a mal. I en aquest cas, el president de l'Associació de Moros i Cristians de Berreguard, Eusebio Martínez, que ens acompanya. Eusebio, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, estem ja a punt de que arribi el dia de l'entrada, no? Ja tot més que preparat. Que preparat, ja ho crec ja. Perquè, comentava, serà a partir de les 6 de la vesprada, està previst que comenci... Exacte, a les 6 de la vesprada, abans es farà un passacarrer en el banderí de l'associació, que això serà a menys 20, però el que és el desfile a les 6 de la vesprada. I a partir d'ahí seran vora 4 horetes, no? Al voltant de 4 horetes, depèn de lo que molt deparen les capitanies, perquè clar, sí, tot això... El seu boato, exacte, no ho sabem, correcte, encara, perquè tot és un secret. Top secret, això, en guany això és una cosa exagerada, són dones. Bueno, ho tenen ara, tot ben guardadet. No, però siguen dones o homes, la veritat és que el tema de la capitania es porta molt bé i com toca ser per a després sorprendre, correcte, a tota la gent, perquè la veritat és que allí vam estar l'any passat, Eusebio, en directe, també en Telesafor, i va ser el plaer d'estar allà en el directe, i la veritat és que la vista de tota l'avinguda que dona l'últim mes tram, l'avinguda de la Mar, molta gent que acudís a Berreguard a disfrutar. La veritat sigui dita que des que vam fer el canvi de sentit, perquè allò era el principi i el que vam fer va ser pegar la volta al desfile i ho han fet al final, tenim gent al principi i l'avinguda de la Mar ja és quan jo que vaig tindre l'any passat el càrrec, quan vaig girar allí allò, ja vaig plorar prou pel camí, però ahir vaig acabar de mullar el que quedava, però que és que a part que té molta gent, la gent que acaba el desfile es queda a veure, allò és espectacular, la veritat és això tros. I estem parlant, anem a recordar, perquè és l'entrada mora cristiana, estan els dos bàndols que compartixen aquest escenari de la desfilada de l'entrada. Anem a recordar quantes filaes n'hi ha, comparses en cada... En el bàndol cristià tenim 13 filaes i en el bàndol moro en tenim 16. 13 i 16. Correcte. Que és molt a l'hora d'organitzar, molt costós. Perquè són 29 filaes. 29 filaes. És que hi ha. 29 filaes, s'han quedat 3 pel camí. I perquè vam tindre que tallar ja el tema de fer filaes noves, perquè el que volíem era que les que n'hi hagueren es consolidaren i es feren grans. Llavors, el que han fet ha sigut, o sigui, en l'associació avui en dia ja no pot entrar ninguna fila nova, tu ja vas triant de la paradeta, t'estretgen en el bàndol cristià i s'estretgen en el bàndol moro. N'hi ha massa varietat per poder triar. Sí, i a més, també com sol passar en totes les poblacions, Eusebio, també compteu en comparses d'altres poblacions que acudixen a participar. Aquesta germanor es reflecteix en les entrades. Jo, per exemple, en Olives porta martiritzats, a Ròtova també, però al contrari em passa igual. A Ròtova, a la Font... Per exemple, a mi l'any passat van tindre gent de Barx, van tindre gent dels poblets. Ens portem molt bé i ens tindrem una maneta. Gent del Cira, l'any passat van tindre gent de tots els pobles.
I en tornen enguany, pues, enguany per exemple, a mi, a la meva fila enguany ens tocarà tornar el favor al Cira, a Carcaixent, doncs ja ho tenim ja en el planning. Ja. Sí, ja està el planning fet. I comentaves, Josep, tu l'any passava a ser el capità. Vaig ostentar el càrrec de capità. Capità de quin bàndol era? Del cristià. Del cristià. Sempre cristià. I suposa, sempre cristià, que quede ben clar, sempre cristià. Ni borratxo moro, no? Vaig començar a ser moro, vaig estar 3 anys seguint moro, però vaig veure la llum. Més va aparèixer... Bueno, després veurem què pensa la capitana i l'ambaixadora mora d'això que acabes de dir. Sempre pensem mal, però bueno, què té que fer? I una cosa, en este cas, bueno, per cert, la capitana mora, ara que he dit jo, és família teua. En toca algo, sí que he dit. És neboda. Neboda. I entre família n'hi ha aquesta diferència de bàndol. És que és moro, que tenen que fer. T'he explicat tot. Mos així mora la xiqueta, que tenen que fer. La veritat que sí, no la podem portar... Home, estic jo... El nòvio sí que pot ser clave de cristià. Una cosa, Eusebio, clar. Ostentar una capitania capità, suposa que això ja queda ja marca per a sempre. És un moment, tu ho has dit, que en aquesta recta final ja ploraves més que un xiquet de Molquerets, però és un moment especial. Molt especial. Jo, per lo menos, el que és a nivell personal, el vaig viure molt, molt, molt intensament. Ja el dic que el que ho ha passat... El que es queda en el cuquet no tornaré, no tornaré, no tornaré. És com el que... com si diguem... no ja per la part de fer les ambaixades o la responsabilitat que tingues, sinó és el que vius la festa allà dalt i no n'hi ha altra ja més. És que ja no tenim un altre càrrec que puguem dir és que l'any que ve puc aspirar a ser un altre càrrec. Sí, és el màxim. És el màxim, ja no mos queden més. I una cosa, Eusebio, perquè clar, estem parlant de l'entrada, que això serà el dissabte dia 29, este pròxim dissabte, però... hi ha més activitats en la festa de morts i cristians de Reguant. Comencem en activitats, o sigui, el que són activitats de l'associació, comencem el dijous, que tenim el pregó. El pregó, nosaltres ens el fa un fester, tenim un fester que el tenim esclavitzat i enguany vas a escriure-lo i a llegir-lo, que li diuen Vicent Pardo. Això el dijous. Això el dijous. Domènec acabem el pregó, toquem el passo doble de l'associació de morts, que diu Amic Bé, que el va composar... el va composar, espera que miri el nom, que si no em dirà Eugeni, que crec que el coneixerà, que és el director de la banda de Berreguard, que és un crac, i toquem això i si fem visita de cabiles cristianes. A la nit fem una entrada informal, una xicoteta entrada informal, que és l'única cosa que variem en guany, que la fem un pel·liu més curta per poder tocar marxa mora cristiana, perquè la gent no volia xeranga, volia desfilar. Marxa mora i cristiana. Però ho farem. I si anem de la plaça 9 d'octubre a morir al castell. I després tenim el dissabte a la 1:30 tenim l'ambaixada moro i quan acabem l'ambaixada moro fem la visita a cabiles mores. A la nit, sobre les 10:15, fem l'ambaixada, te dic l'hora aproximada perquè com depenem de la professora, si el càrrec té a bé d'anar a la professora, hem d'esperar-lo. Agarrem i el que fem és l'ambaixada nocturna, que és l'ambaixada cristiana, recuperem el castell per la part que jo toco, que soc cristià, i encabant ja, ahir han acabat els càrrecs, fins al l'endemà l'hora del desfil, tot ja poden fer un cubateta, ja poden relajar-se, la festa a tope. Exacte, ja poden relajar-se. Per tant, són dies, suposo que com a president de l'Associació de Monos i Cristians, Eusebio, encantat de la vida de veure com s'ho passa la gent que està a dins i sobretot els festers i festeres, monos i cristians, però sobretot també la gent que ve de fora del poble per a participar i viure la festa. Ve molta gent a participar perquè en les desfiles, com tu has dit, les capitanies porten gent d'altres poblacions a ajudar-los. A part, nosaltres tindrem un desfile que al voltant de 25 o 30 bandes de música, ballets, espectacles, tenim un desfile prou extens. Llavors tot això implica molta gent a veure món, molta gent a gaudir de la festa, la veritat. D'això es tracta, de disfrutar de la festa, que per això es treballa tot l'any. Però treballen com a, en aquest cas, com a xines, no podem dir com a xino. Però han treballat moltíssim les dues capitanies, i fins a última hora, mira, fins a la setmana passada que van tindre el putxero, que si el feien, que si no, i al final me'l van fer, fins a última hora han estat trencant-se... Al pie del canyó. Perfecte, perquè són muntanyeses per part del bàndol cristià i per part del bàndol moro són les cadicínies, que són les dues filades que són les capitanes d'enguany. Aquestes filades són de segona generació.
de segona generació, o sigui que ja tenen trajectòria darrere. T'explica, elles van nàixer des de les primeres filades del poble, és a dir, sempre reguardo jo, catalogo les filades per les que van nàixer de les tres primeres, és a dir, que van començar en el ser una fila antiga i en que van les que van eixir espontànies, que no som... No vam eixir, veia per la meua no va eixir d'una altra fila. Sí, sí. Però aquesta fila, les caixines van eixir d'escalifes i les muntanyes van eixir de primitius, que són les primeres filades del poble que van. Perfecte, ens ho contaran elles, perquè ara sí, anem a continuar. Eusebio, moltes gràcies. Anem a donar pas a aquests màxims càrrecs del bàndol moro i bàndol cristià, que per primera vegada en la història dels moros, perquè ho comentàvem abans, en el 76 varen començar en la platja les desfilades, després al 78 varen passar al poble i des del 2007 estan les capitanies. I és la primera vegada que són tant la capitana com ambaixadora del bàndol moro com el cristià. Són les quatre dones, primera vegada. Van tindre un cas que eren tres càrrecs dones i un ambaixador cristià. Home, però enguany... Tot dones, perfecte. Doncs anem a... Enguany ho tenim clar. Està claríssim. Moltes gràcies, Eusebio. Anem a continuar a conèixer a les màximes representants càrrecs dels moros i cristians de Peyreguard. Ja sabem, estem parlant de la festa de moros i cristians de Peyreguard. Ja hem conegut el president de l'Associació de Moros i Cristians de Peyreguard i ja els hem comentat que també hi ha màxims càrrecs de moros i cristians. I en aquest cas són les quatre dones, les capitanies i també les ambaixadores són dones dels dos bàndols. Anem per parts i anem amb el bàndol cristià. La seva capitana, Montse Tortosa. Montse, molt bona vesprada. Bona vesprada. I també és que és una capitana sense la seva ambaixadora, com és en este cas, Verónica Álvarez. Verónica, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, comentàvem en Eusebio, ja està ahí el vostre moment on sereu les part de les màximes protagonistes en esa desfilada. Ganes de que arribi, no perquè això suposa que el final de la festa ja està més proper. Nervis, il·lusió, alegria... Un poc de tot, una barreja, tenim ganes de que arribi perquè és molta faena i ja tenim ganes de descansar també, però al mateix temps dona peneta perquè s'acaba. I... Bueno, s'acaba, però suposo que ja vos hauran comentat, mos ho comentava Eusebio, que és un moment, perquè vosaltres sou, sempre heu sigut cristianes? Sí. O heu tingut canvi de bàndol? No, jo sí, les dos cristianes. De sempre cristianes. Sempre. Sí. I sou de la fila muntanyeses. Sí. I em deia algo abans, Eusebio, de que esa fila és de la segona generació, que veniu de les... De la fila primitiva. De la primitiva. I sempre heu sigut de la mateixa fila vosaltres? Sí. Ella. I des de quan? Comenteu-me com s'apunta uno a la festa. Ve de família? A mi em ve de família. Jo encara crec que estava a la panxa de ma mare i jo ja estava... Ja estaves desfilant. Ja estaves desfilant. I vaig ser de la primitiva, després ens vam fer més majoretes, 15 anys o per allí, no? Vam començar. Sí, per allà estarà. I ja vam decidir eixir el món d'ells i formar-me nosaltres la fila muntanyeses. Les amiguetes. Clar, per anar sumant a la festa. A la festa. I clar, com arriba a ser, per exemple, en el teu cas, Montse, capitana? Això com s'arriba? Com s'arriba? Una es proposa, li diuen, escolta, que el toca a tu enguany. A veure, la proposta realment es fa un poc, si algú vol ser, es dona l'opció a que es presenti gent, però en este cas també, com jo també soc la cap d'esquadra de la fila, sempre anar davant, la imatge de la fila muntanyesa és, diguem, la gent en té a mi. I les de la fila van dir, Montse, tu sempre eres, la imatge de muntanyeses eres tu, si tu vols, i vaig pensar i dic, serà una experiència, la veritat, que m'agradaria molt viure-la. Jo crec que sí, bueno, no ho sigut mai, però jo crec que sí. Val la pena, jo crec que sí. I en el teu cas, Vero... Jo sempre vaig en ella, juntant-me una a l'altra. Clar, va dir que soc capitana, però jo ambaixadora. Doncs clar. Abans que ningú m'ho diga, jo ja que soc ambaixadora. Som com les fundadores de la fila. De les que la vam fer són de poques, perquè ja en quedem 5, no? 5 o 6. De les majors, 5. Sí. I per tant, ahir hi haurà un doble motiu d'emoció, no? Suposa que ara es pot veure un poc, doncs tampoc espera tant, Daniel, però suposa jo que tant amigues com sou, per el que es veu, compartir aquest moment
Deu ser una cosa xula, no? La veritat que estem vivint una il·lusió. Sí, estem passant-ho bé. Bueno, i escolteu-me, estem parlant de la desfilada i sereu, pues, totes les mirades estaran posades en vosaltres, perquè vosaltres el bàndol cristià desfila primer, no? Que el bàndol, sí. El bàndol moro. Uh-huh. Clar, però n'hi ha més festa de moros i cristians en Bereguard. Sí, sí. De tot, quin és el moment que, llevat de la desfilada, que això té un atractiu a part i és incomparable, però de tota la festa, no sé, què més vos agrada, la desfilada informal, la visita el moment Càbiles. De juerga, la visita a Càbiles. Moment de juerga directament. Sí, sí. Que les visites, perquè hi ha neu, es visiten totes les bàndols cristians, les filades, sí, entre elles, sí, o les mores també? Anem o... tot ahí al retrotino, tots. Tot una barreja. Sí. Es fa la parlamentada i se n'anem... No, primer la presentació de festes, uh-huh, i el pregó, i el dijous se n'anem a la visita de Càbiles cristiana. Es fan dues Càbiles i després hi ha la de la capitania, no? Sí. Uh-huh. I després, el divendres... es fa l'ambaixada pel matí i se n'anem a la visita de Càbiles Mores. Perquè 13 eren les cristianes, les filades, eren 13, sí, les sí. filades. Com deia, per a un poble com a Bereguard són moltes filades. La veritat des que de sí, fora, tampoc sé quanta gent hi ha en cadascuna d'elles, però 13, sí. Comparat, per exemple, en la localitat veïna com pugui ser Oliva, en quant a número de filades, és un fum. La veritat que participa molta gent en la festa de moros i cristians, i a part que la joventut només pot i en seguida es fan una càbila i si poden es fan filar en seguida i a la festa. Perquè vosaltres arrastreu aquí podeu i més per a que jo participi. Jo ja tinc un fill i ja té la seva fila. Ah, ja té la seva fila. Ja fa dos anys que està amb la mare, fila. De València. Sí. Els dos. Bueno, jo ara voldria que em diguereu per què la gent no es pot perdre els moros i cristians de Bereguard? Per què han d'anar a Bereguard els dies dels moros i cristians? No sé, la veritat que... Perquè s'avorriran? No, la veritat que... No. L'acte ja s'ha fet, la veritat que jo he anat a alguns pobles del voltant i he anat a veure, i Bereguard per a mi avui en dia és dos pobles que fa l'entrada de moros i cristians de les millors. Mm. No, perquè així nosaltres, però... Vull dir que està molt ben organitzat, sí, i tot molt correcte i sí. A molt més, bé. Una cosa també que perquè important és, sé que no aneu a dir meu, però jo pregunte, per mi que no siga, clar, n'hi ha molt de secret fins a que arriba la entrada en la fila capitana, però què veurem en el boato vostre? Què veurem? Què veurem en l'espectacle? Què hi haurà? Hi haurà ball, hi haurà... Sí, hi haurà ball, sí. Hi haurà... I espectacles. Sí. És que és secret, no es pot dir. No aneu a avançar. Que vinguin a voreu, que vinguin a voreu i així... La veritat és, qui puga que vaja, no? Sí. Aquest dissabte, dia 29, a partir de les 6 de la vesprada, i si no, pues, ahí estarem, Telesafor, en aquest ampli desplegament dels nostres companys tècnics, que la veritat és que treballen de valent per a que puga ser possible aquest directe. A partir de 6 o un poc abans, igual entrem per a fer entrevistes prèvies, ho poden veure a través en directe, a través de Telesafor. Bueno, pues no res més, desitjar-vos sort i suposo que aquest moment ja marcat, no?, per a tota la vida. Per a sempre. Sí, sí. Ja tenim bueno, nervieta ahí. Per cert, també són moltes hores després per preparar-vos entre el traje, maquillatge, són sí, moltes sí. hores, no? Tot el matí, sí, tot el dia, com pràcticament. Sí, a la perruqueria, maquillatge... tot. Però bueno, val la pena, no? Però val la sí. pena. I després un moment al resultat i dius... A més, estem esperant tot. Jo ja tinc ganes de que arribi. Perfecte. Molt bé. Imaginem. Moltes gràcies, Montse i Verònica, com a capitana i ambaixadora del bàndol cristià de la fila Muntanyeses dels moros i cristians de Bereguard d'enguany del 2019. Moltes gràcies. I ens queda conèixer a les vostres comunitats. A l'altre bàndol. Sí. Molt bé, moltes gràcies. A tu. Anem a tu. Amb el bàndol moro. Bueno, pues ja estem amb la capitana i ambaixadora del bàndol moro, però una cosa, quan acabava l'entrevista amb Montse i Verònica, jo deia capitana i ambaixadora del bàndol cristià dels moros i cristians de Bereguard del 2019, i per a res, encara estem a 2018, encara falta per al 2019.
del bàndol cristià al bàndol moro, que seran els que tancaran aquesta desfilada del pròxim dissabte a partir de les 6 de la vesprada en Bereguard. Recorden, en directe a través de Teresafort, ahí estarem per a portar-los a casa tot el detall que dona de si aquesta desfilada mora i cristiana a Bereguard, a partir de les 6 de la vesprada, un poquet abans. Capitana i ambaixadora mora. María José Echova es la capitana. María José, muy buena vesprada. Buena vesprada. Bueno, María José, que es la neboda de Eusebio, el presidente de la asociación, que es moro. Por tanto, en la mateixa familia la cosa queda... Ella que es Cristia. Cristia moro en la familia... Vemos, portem veu, portem. Ni el germano. Sí. Perfecto. Y la capitana, claro, en la embaixadora, que en este caso es Sonia Pastor. Sonia, muy buena vesprada. Buena vesprada. Bueno, capitana, embaixadora de la fila... Cadicínies és la vostra fila que us entra la capitania a mora d'esta festa del 2018 en Bereguard. Bueno, com comentava les vostres companyes Montse i Verònica, s'acosta el moment, queda no res, 2-3 dies. Teniu ganes de que arribi aquest moment que suposa que serà molt especial per a vosaltres, digo jo, no sé. Sí, la veritat és que sí. Com deien abans les nostres companyes, ha sigut un any molt dur, de molta feina, de moltes reunions, d'estar molt de temps fora de casa i, clar, tenim moltes ganes de que la gent vegi tot aquest treball fet i, i de que, sobretot, de que els agrada, clar. I sabeu que serà un moment emotiu, moment que la reacció no sabem quina serà. Jo personalment porto des de xicoteta també com Vero en la festa i personalment crec que serà molt emotiu. Des de xicoteta dius, Maria José, en la festa, sempre en fila mora? Sempre. O des de quan estàs en les Cadicínies? No, les Cadicínies, amb la colla d'amigues de tota la vida, hem anat a l'escoleta juntes, i del 99, no? En el 99 ens vam fer fila, però jo des del 84, que els meus pares ja formava part dels Califes i després dels Bereguards. És que tu, pues això, ja des de menudeta ja ho portaves en la sang, no? I tu, també el ve de família, el tema de... Bueno, en Bereguard, tots, qui més i qui menys... Algú té algun familiar. Algú té algun familiar, els nostres pares sí que quan eren joves alguna vegada han desfilat, però en el meu cas no, els meus pares no han sigut mai de cap filada, però en la meva família estem el meu germà i jo, que formem part de la festa dels moros. I el teu germà és cristià. Cristià, és cristià, vamos. Sí, però el meu és moro, també. El meu és moro, no passa res. I clar, comentàvem, perquè és molt de treball, perquè això, preparar una entrada, organitzar-ho, estratges, vamos, tot el boato. Clar, molt de treball i en un moment... Se'n va. Passa, però val la pena? Sí que val molt la pena. La veritat és que sí, perquè, com dèiem abans, quan gires l'últim cantó i veus l'avinguda de la mar tota il·luminada, plena de gent, no sé, penses que ja està acabant-se tot, però penses que el treball ha valgut molt la pena, clar. Sí. Perquè el tema de com s'organitza el tema d'estratges, això va en conjunt, tota la fila, molt de temps abans, es comença a mirar-se... Bueno, Mato mos ha pillat un poquet el bouet, però perquè... O de ser per última hora o com? No, perquè teníem intenció de fer coses més... Sí. No seguir la mateixa línia que han seguit fins ara i ha sigut posar-nos totes d'acord un poc difícil. Damunt, com som amigues de tota la vida, si ens ho tenim que dir, ens ho diem. Llavors, sí. Ve tot ahí més... I el tema del boato, com es presenta la cosa? Pues, igual que en totes les capitanies, hi haurà balls, hi haurà xiquets, hi haurà carrosses i hi haurà novetats, també. Hi haurà novetats? Sí. Com per exemple... No es pot dir. Per on anirà? Anirà per els somnis, anirà per els viatges, anirà per el desert, anirà... No, no, novetats en quant a la... Tu pregunta que no vaig a dir res. Sí, novetats en quant a la desfilada. Que res. Paixit de dubtes a partir de les 6 de la vesprada o bé acudint físicament a Bereguard o bé a través de Teresafort en directe per a viure aquest moment. I clar, comentàvem abans, Eusebio us comentava en quan és l'últim trajecte, perquè clar, el que és el set de Teresafort ens col·loquem per a retransmetre en directe totes les imatges i fer els comentaris, ens col·loquem en aquesta cantonada on entra des del carrer, no sé el nom del carrer, que ja dona... Avinguda de la Mar.
carrer del Coll, del riu del Coll. És, que ja dona a l'avinguda de la Mar, uh-huh, que tenim tota la vista cara a direcció a la carretera nacional, uh-huh, a la 332. Clar, és espectacular ese moment, i em comentava que quan gires ese cantó i el veus tot el tiro de... Sí, de... Claro. A mi en el cas que diria Montse, que també sou la cap d'esquadra, sempre ha sigut jo la cap d'esquadra, i en aquest moment jo m'emociono, sempre m'he emocionat quan sent que... Ja com a cap d'esquadra? Com a cap d'esquadra, com a capitana, no vull ni imaginar-ho. Clar. Damos un ploroneta, sinó que... Pues ja sabem com acabarà la cosa. Sí, exacte. És molt emocionant. Clar, per tant, ha sigut tot un encert el canviar de direcció, sí, el recorregut. Sí, totalment. Al principi tota la gent era un poc reacis, perquè clar, som de costums i ja estàvem acostumats a anar en una direcció, em semblava un poc estrany, però la veritat és que és tot un encert. Sí, perquè l'avinguda és més ampla, és més gran, està més ben il·luminada, i jo trobo que tant la gent com desfila com la gent que va a veure ho disfruta més. N'hi haurà animals en el boato? No sé, pot ser. Encara estem a... Jo la deixo caure, a veure si cau. Clar, estem parlant de moros cristians. Eren 13 les filaes cristianes i 16 les mores. Clar, jo és que estic al·lucinat, si 13 ja em sembla pues, una quantitat prou elevada, 16 és molta encara. Bueno, però per als que mos agraden, sempre el que desenganes de més. Sí. Si tu vas a veure un desfile, vas a veure el desfile. Vas a estar tranquil·let i a veure-lo tot. Entonces, pues, i més en este cas, que primer hi les cristianes, després hi les mores, pues... Sí. I al llarg de l'any se li veu alguna activitat més? Sí, no parem. Sí. Tots els caps de setmana de l'any estan ocupats. També hi ha mig any. Per tant, és tot l'any treballant, però tot l'any també. Tenim un sopar de germanor, on es presenten els càrrecs, moros cristians, bueno, tot l'any. Tots els caps de setmana estan ocupats. Si no són festes de capitanies, són festes de les altres filaes, però sempre n'hi ha convoi en el poble. De quin color serà el traje? No sé, no cola. Aneu a voler, jo molt bé, ja per últim, voldria el mateix que he preguntat a Montse i a Verònica, a vosaltres, Maria José i Sònia, ja des de la vostra experiència, des del vostre sentiment, des de les ganes de festa, perquè també és lluir-se, però també viure la festa, convidar a la gent, per què no es pot perdre la festa de moros i cristians de Bellreguard? Pues un últim speech per la part vostra. Perquè som únics. Exacte. Som únics. I com deia Montse, de tots els moros i cristians que hi ha avui en dia per la zona, per a mi també, som una de les millors desfilades. Sí. I a més, que són les que tanquem la temporada de moros i cristians. Ahí està. I té que vindre tot el món a veure-ho. Pues tenim un al·licient, perquè és la festa que tanca la temporada. Claro. I com diu en este cas la capitana Maria José, perquè som únics, simplement, bon lema. Vingueu a les festes de moros i cristians de Bellreguard, per què? Perquè som únics. Moltes gràcies. Bueno, i suposo això de que per primera vegada sou les quatre màxims càrrecs dones, alegria, no? Suposo que aquesta coincidència, pues, mujeres al poder. Exacte. Molta alegria i molt d'orgull. Perfecte. Moltes gràcies, Maria José i Sònia. Bones festes i allí es veiem. Sí, molt bé. A passar-ho bé. Ja ho sabem. Tenen aquesta cita des del dijous fins a l'últim moment. Qualsevol activitat és bona per a disfrutar de la festa de moros i cristians de la localitat de Bellreguard, però ja saben que on no poden faltar, sí o sí, és el dissabte, el pròxim dissabte, dia 29, a partir de les 5:30 a 6 de la vesprada connectarem en directe des de Bellreguard, perquè allí estarem en Telesafor per a oferir-los tot el que dona de si esta entrada de moros i cristians, mores i cristianes, i mai millor dit, de la festa de Bellreguard. Volíem dedicar a esta festa al programa d'avui, així és que per aquesta part no res més. Gràcies per la seva atenció. Demà més, així, el magazín de Telesafor.